El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, va assegurar divendres que el govern no té la capacitat legal per canviar la data del 30 de juny, a partir de la qual, si no hi ha cap canvi, Iberpota ja haurà de deixar d'abocar Ronamsalí al Cogulló de Sallent. Perquè això no sigui així, l'empresa pugui garantir la seva continuïtat, el govern sí que preveu presentar un escrit al jutge per tal de donar suport a l'incident d'execució de sentència que Iberpota es va presentar dimecres de la setmana passada al Tribunal Superior de Justícia i en el qual li demana el jutge una moratòria de 2 anys. La base de la sentència no és el termini, sinó el tema de fons, que és mirem com podem continuar l'activitat econòmica sent respectuosos amb el medi. Creiem que amb l'escrit que s'ha presentat podem anar ben orientats en aquest sentit i això és el que li traslladarem al jutge, que en darrera instància és qui ha d'acabar decidint. El conseller ha assegurat que, tot i que l'empresa i govern han treballat de manera conjunta en aquest document, ara l'executiu català l'ha d'estudiar bé i, a partir d'aquí, preveu presentar l'escrit favorable en compliment també de la voluntat del Parlament, després que dijous l'hagués instat a garantir la continuïtat de l'activitat minera, dels llocs de treball i de la preservació del medi ambient. La base de la sentència no és el termini, sinó que el tema de fons és mirar com es pot continuar amb l'activitat, segons el conseller. Si es demana més termini, per continuar abocant, el que s'ha d'avançar són els terminis de restauració, justament dels runams salins. Aquest és el punt d'equilibri que hem de ser capaços de plantejar. Nosaltres, des de la Generalitat de Catalunya, evidentment entrarem un escrit al jutge explicant quina és la nostra posició sobre aquest incident d'execució que ha presentat l'empresa i també reflectirem aquesta voluntat expressada pel Parlament de Catalunya. De fet, el Parlament ens va instar a que féssim tot el possible per garantir la continuïtat de l'activitat, el manteniment dels llocs de treball i la preservació del medi ambient, que això s'expressa en termes de restitució de la situació anterior. Buscarem un equilibri entre aquests tres vèrtexs del triangle. A banda de tot això, encara continuen també les accions dels col·lectius contraris als abocaments. Prousal va organitzar una campanya arreu del país per mostrar el seu desacord amb la resolució del Parlament de Catalunya de la setmana passada sobre la mineria. Dissabte es va voler mostrar arreu que no s'està d'acord amb aquesta resolució i per això a diferents poblacions es van projectar imatges amb el logo de Prousal i es va repartir una octaveta informant de la contaminació del Ronam Salí.